Quan hem de fer un comentari de text, primer de tot ens hem de fixar en qui és l'autor i el títol de l'obra, del qual aquest text n'és un fragment. El títol de l'obra sempre ens pot donar una indicació de què va el tema. En aquest cas, l'obra d'Aristòtil Metafísica sabem que parla de ser. Molt bé, aleshores aquest text, a grosso modo, pot ser que estigui inclòs dins aquesta temàtica. Per fer un bon comentari de text, el que primer hem de fer és llegir i entendre el text. També és important fer-ne un bon subrejat, perquè ens ajudarà a centrar quines són les idees fonamentals d'aquest text. Però és clar que si la primera vegada que llegim el text ja començam a subratjar, podem caure en la tentació de subratjar moltíssimes coses, és a dir, gairebé subratjar tot el text. Per això, el que jo propos és una primera lectura en les mans de dins les butxaques. Què vol dir això? Vol dir que hem de llegir per damunt per anar fent-nos la idea de quina és la temàtica del text. Aleshores faríem gairebé una lectura com en diagonal, no? Per rastrejar aquells conceptes que apareixen i que a nosaltres ens aporten una primera informació. La segona lectura la feim amb un llapis a la mà. Ara hem de subratjar totes aquelles frases que creiem que porten el significat d'aquest text. És a dir, aquelles idees principals que se desenvolupen en el text els hauríem de subratjar a fi efectes d'anar centrant ja la nostra atenció en allò important del text, allò que és relevant, autènticament rellevant del text. Intentem fer un primer subratjat. Ens es diu en diversos sentits, segons havíem exposat abans en el llibre sobre els diversos sentits dels mots. Queda clar que aquesta primera frase sí que ens aporta un significat que serà decisiu per allò que després haurem de comentar. Ens es diu en diversos sentits. Car, per una banda, significa la qualitat o quelcom determinat i, per una altra, la qualitat o la quantitat o qualsevol dels altres predicats d'aquesta classe. Però dient-se ens en tants sentits, és evident que el primer ens en tant de sentit, és evident que el primer ens d'aquests és la qualitat, que significa la substància. Significa la substància. Perquè quan expressem la qualitat de quelcom determinat, diem que és bo o dolent, però no que és de tres coses o una persona. En canvi, quan diem que és, no diem blanc ni calent ni de tres coses, sinó que és un home o un déu. I els altres s'anomenen ens per ser quantitats o qualitats o afeccions d'alguna cosa de l'ens en aquest sentit. Bé, això seria un primer intent de subratjat, més o menys afortunat. Ara anem a veure què faríem en aquesta tercera lectura que proposa ara. És a dir, faríem una tercera lectura amb una goma a la mà, per tal de borrar tot allò que hem subratjat i que realment no aporta informació significativa per lo que fa a la comprensió del text. O, més ben dit, informació significativa per lo que aporta a les idees centrals del text. El primer subratllat que hem fet ens es diu en diversos sentits. Aquest sembla que està bé. Diu, per una banda, significa la qualitat o quelcom determinat i per una altra,
la qualitat o la quantitat o qualsevol altre dels predicats d'aquesta classe. Aquí potser ho deixem tal qual. Però dient-se ens en tants sentits, aleshores, com que aquí dalt ja teníem el que ens se diu en diversos sentits, aquesta part d'aquí o aquesta part d'aquí no la necessitam. No? Diu, és evident que el primer ens d'aquests és la quiditat, que significa la substància. Perquè quan expressem primer ens, per tant, la quiditat és la substància. Perquè quan expressem la qualitat de quelcom determinat, diem que és bo o dolent. Per tant, aquí ja no es parla de quiditat, sinó es parla de qualitat. Però no que és de tres coses o una persona. En canvi, quan diem que és, se refereix a la quiditat, no diem ni blanc ni calent ni altres coses, sinó que és un home o un déu. I els altres s'anomenen ens per ser quantitats o qualitats. O afeccions o alguna cosa de l'ens en aquest sentit. Aleshores, en aquest cas, els altres s'anomenen ens per ser quantitats o qualitats o afeccions o alguna cosa de l'ens en aquest sentit. És exactament el mateix que tenim aquí dalt, no? La qualitat o la quantitat o qualsevol dels altres predicats d'aquesta classe. Aleshores, aquí realment aquesta informació no ens aporta massa cosa. Per la qual cosa, i aquí borraríem. Molt bé, aleshores aquest seria el subrejat que donaríem per bo. Un cop tenim el subrejat definitiu, anem a veure quins són els conceptes claus que ens queden a dins aquest subrejat que tenim. I anem a encerclar aquests conceptes claus. Per una part, en el primer subrejat, veiem que la paraula clau és ens, no? Després, aquí ens diu que significa la quiditat, aquesta seria també un altre concepte clau, un altre seria la qualitat, la quantitat, o, aquí tindríem qualsevol altre tal. Molt bé, aleshores, després veiem que en el cas de la quiditat, aquí ens aclareix que és la substància, no? Que en aquest cas aquí s'explica quan diem que és una cosa, no? Per exemple, en el cas aquest, que és un home o un déu. I està clar que quan parla de la qualitat és aquest bo o dolent que ens explica per aquí, i quan parla de la quantitat és aquest tres coses que ens assenyala per aquí. Així, aquest text ens parla que el ser, l'ens, sabem que en grec ve de la paraula ontos, que significa ser. Per tant, ser es diu de moltes maneres, no? La primera de totes, i més important, és aquesta d'aquí, de la quiditat, no? De la quiditat, que sabem que vol dir substància. Substància i també, per el que sabem, la qualitat substancial o essencial. Essència. Molt bé. Després hi hauria una segona cosa que diem del ser o de l'ens, que és la qualitat.
la qualitat. I una tercera cosa que en diem que és la quantitat. La quantitat. En el cas de la qualitat, ell parla de bo, dolent, com a exemple, i de la quantitat, les tres coses.